Però ara el programa obligatori fem control antes de sortir. Que el cavall estigui bé, que estigui en forma, que estigui... Tenir espais d'ombra Al final també ho feis. i de veure... Primer que vull que estigui en forma. Clar, és evident, és evident. Primer que gent que està en forma són jo. Són coses que jo me penso que és més per fer un certificat, realment, de dir, no, mira, sí que és bo que... Vull dir, per tenir coses escrites per demostrar que tant diuen que els ha maltractat tant. Jo no dic que el cavall no passi pena un moment donat, igual que, no, que em passes tu un moment donat o el que sigui. Però, en general, jo en cap moment vaig a dur el cavall allà perquè passi pena ni per això, no? És que quina que va en contra de tu, no? Si tu fas mal al cavall, al final el cavall... Jo avui he arribat tard i me n'hem fotit. No he anat ni a dinar ni he anat a fer 4 enviats que tenia que fer. No ho hem dit, però ens hem arribat tard justament per un potro que havia de venir al veterinari. I jo fins que he vingut al veterinari tranquil, me n'hem fotut de tot l'altre que tenia. No, clar que sí, tu tranquil, ni quan vulguis. Que a vegades, les persones, va pensar, les persones que opinen damunt coses, moltes vegades desconeixem totes aquestes coses, a vegades ho feim per unes imatges. Jo ho dic sempre, ho he de tocar en ses mans. I hauries de saber tot el que hi ha dins aquestes coses, davant i darrere, no? Per poder tenir prou informació, no? Clar. Jo aquí no sé qui ho escolta ni res, però bueno. Bueno, ara som uns quants. Ara t'ho diré, quants som, ara mateix? Pues bueno, uns 30. 30 por ahí, 30 persones, i després ja estan diferents. Vull dir, que ara, per exemple, una vaca, un pot descomptar-ho, però una vaca quan cau, si no és que sigui molt jove, queda orugada. Vull dir, en vez de dir que queden allà acovardades. I moltes vegades no es pica el lono, hauries de donar un parell de sustos per dir, va, aixeca. Que ell reaccioni. Perill, com aquell qui diu, clar, jo si tenc una vaca en terra i m'agrada en el moment que li faig així, dirà que li pega, la té en terra i la massacre. Ho has de veure tot. Ho has de veure tot i ho has de tocar amb les mans. Exacte. Hi ha molta gent que xerra sense saber a vegades. Però millor, ell ja directament sent coses, o millor que sí que li fan dir, mira, no està bé el que estàs fent, però tu no saps tot. No saps tot el que hi ha darrere. Vull dir, hi fan tots, vull dir, n'hi ha qui se sap que sí que els hi hem petut un mauri un moment donat. O t'hi ha romput una cua, vegades, perquè la cua jo sentia comptar a vegades que si anava dins el del munyir o de la munyir de vegades, o la cua si ja molestava quan es munyien, que pot ser que vas a rompir. Està mal dit, no? Vull dir, no els hi rompien a poc, sinó d'allò... Per defensar-se. L'aguantaven, diguem. Vale. I la vaca és una cosa que tenen un poc gelós, diguem, que agafen la cua ja... Fa més força. I a vegades el volien de més i... Una cosa dues altres sense voler, a vegades, exacte. Però clar, és que tu entris el moment que jo li tens la cua per dir que no n'és de cap més. No, bueno. Quan no deuen ser casos generals o ser casos excepcionals, no? Vull dir, passes com en les persones. A vegades ha passat que quan anava a escola donava un empent de còlcul sense voler, no. Aposta i sense voler es feia més mal. Clar, del que fiaves, clar. I al final el que passa amb els animals. Sempre ho hem dit, i jo he xerrat amb molta gent que està involucrada a la festa i tal, i que hi ha coses que es fan amb els animals que potser canviarà, perquè al final hem evolucionat. El que t'he dit antes, vull dir, ja estan canviant coses en el temps, clar, perquè Sant Joan no és el mateix d'ara fa 200 anys, o millor. Però l'entrenament de l'animal tampoc no és el mateix. Tampoc. Això també és una cosa a tenir en compte. Sí, anem evolucionant tots, no, a la vegada, al final? D'un animal de fa 50 anys, no és de fa 150, no és d'avui, semblen tres races diferents seguint la mateixa lligada, com aquell que diu.